Jo crec que a aquestes altures de la nit és una, hi ha una cosa evident, i és que el senyor Font de Mora ha reconegut que Compromís va governar. I jo crec que és un reconeixement, i sap que li tinc apreci personal, senyor conseller, l'únic que sap greu és que no hagi pogut acabar la lletra del Paso Doble Francisco Camps, perquè no ha arribat a temps. Però, bueno, és una cosa que trobarem a faltar, la veritat. Jo crec que la gent, més que números i tal, ha de veure la realitat. I la realitat és que vostès porten governant 12 anys. I en 12 anys, home, si no haveren fet res, seria un drama. Algo han fet. Clar que sí, però no mos compare la realitat que tenim els valencians i les valencianes el 2007 del 95. És cert que els socialistes no van fer tot el que haurien d'haver fet, però és cert que la nostra autonomia ha crescut molt. I si digueren que vostès no han fet res, seria... Pues no reconeixen la realitat. Han fet coses com Terra Mítica, que en aquells moments mos ho va vendre com la panacea del món, i en aquests moments han perdut 100 milions d'euros, que no sabem on estan. Vostè sap on estan? 100 milions d'euros. Saben vostès el que es pot fer en 100 milions d'euros? I en aquests moments, aquest model de Terra Mítica està fent una competència desleal a un model d'èxit que ha sigut el model de turisme de Benidorm, perquè està oferint unes propostes que està fent competència desleal al sector de l'hostaleria i la restauració en Benidorm. Aquesta és la seva política. Beneficis per uns pocs. Privatitzar la sanitat, privatitzar l'educació, privatitzar els serveis socials. Que alguns facin negoci en la nostra salut i en el nostre benestar. Segurament per això va posar de conseller a Rafael Blasco, de territori, el va posar a sanitat. Perquè vol fer negoci en la nostra sanitat. Vostè ha dit una cosa. Hem sembrat la nostra comunitat de col·legis fins a Segovia. No sé per què s'ha anat a Segovia. Si es posaren en Tirera. Pues el que li dic, que si posaren en Tirera totes les macrourbanitzacions que vostè ha fet, pegaven tres voltes a la terra. Perquè mos han inundat el nostre territori de païs i de macrourbanitzacions. I sap per a què? Perquè en informació privilegiada, en despatxos ocults, en una llei injusta, que la van fer els socialistes, però vostès han exprimit al màxim i el Parlament Europeu els ha tirat de les orelles. I després han fet la LUP. En eixa llei injusta han furtat la terra a la nostra gent. I mos han creat uns problemes socials de primera magnitud. En eixes macrourbanitzacions disperses en el territori no n'hi ha servicis socials, no n'hi ha col·legis, ni hi ha inseguretat, ni hi ha devastació, ni hi ha problemes per a la nostra agricultura. Que la gent pensi què passa en la nostra agricultura. Què passa en l'agricultura valenciana? Que ha sigut un dels elements de la nostra identitat. Quan ningú exportava a Espanya, els valencians exportaven. Per cert, mos donaven la meitat dels diners que suposaven l'entrada de divises a Espanya. Com està l'agricultura? La taronja no té preu. On nosaltres veiem tarongers, ametllers, oliveres i vinyes, vostès veuen bancals solars on especular. Perdó. Aquesta és la realitat. I en aquesta casa, i vostès enganyen a la nostra gent en el tema de l'aigua. Quines mentires com un cabà se diuen així? Si són vostès, i socialistes, és que mos van furtar l'aigua del Xúquer i han matat un riu viu que tenim, que baixa com una porqueria cap a Cullera, perquè l'han matat. Perquè en el pacte que va fer Zaplana, eixe que mos va pujar els impostos de l'autopista i mos va prorrogar el peatge de l'autopista, que ara no el poden ni vore, però mos va prorrogar el peatge de l'autopista, i Bono, PP i PSOE, mos van furtar l'aigua del riu Xúquer. I en aquest moment sap què passa? I la gent això no ho sabrà, i per tant s'ha de dir que ni reguen més ja. Quatre latifundistes de Castilla-La Mancha, de la Manchuela, terrenys de secà, en productes agrícoles subvencionats per la Unió Europea, estan regant més que tota la Ribera de València. I en això mos maten la nostra terra. Aquesta és la realitat. Deixen de fantasies animades, deixen de propagandes, deixen d'enganyar a la gent i anem a lo que anem. L'agricultura en el nou govern i la taronja tindrà preu, tindrà renta, perquè la nostra Fórmula 1 és la taronja. Aquesta és la nostra Fórmula 1. I li dic més. No anem a consentir que la nostra economia, que volem una economia productiva, estigui entregat als forasters, a les grans empreses de fora. Per què aquestes obres que se'n fan no les fan els nostres xicotets i mitjans constructors? Nosaltres volem propiciar un urbanisme de consens per a les persones, per als centres, en una ordenació, no en aquesta dispersió i en aquest desgavell que vostès ens han creat. I volem que els nostres xicotets i mitjans constructors, com hem fet en Xavi, en el nostre alcalde Eduard Domofort, puguen treballar bé,
puguen generar riquesa, puguen viure de la construcció, del turisme, de l'agricultura de cara al futur. I no aquest desastre que ens han creat a la nostra terra, que té unes conseqüències socials gravíssimes. El no govern i el compromís...